Models d'èxit. Aquest àmbit recull els models més acceptats i repetits durant els segles XVIII i XIX. La seva aplicació ens permet veure variants, canvis de colors i de direcció en els mateixos models. Les petites variacions ens permeten veure com un mateix model era produït per diferents obradors tan sols amb petites diferències decoratives. Hi ha models que, segons la seva col·locació, ens permeten generar altres dibuixos. Aquests models són molt utilitzats, com per exemple el model anomenat la botifarra. Segons com es col·loquin les rajoles, es crearan diferents combinacions de dibuix. Aquesta diversitat de composicions a partir d'un model la podem observar també en la rajola anomenada la vela o mocadoret. Aquest model està format per dos triangles que tallen en diagonal al quadrat. És una de les mostres més utilitzades i singulars per la seva senzillesa i alhora per les seves possibilitats de combinació.